i benvinguts a la nit de la crema de les fogueres de Sant Joan. Bona nit a tots. Televisió Valenciana comença així el seu programa especial en esta nit màgica, la nit de Sant Joan, la nit de la crema de totes les fogueres. Farem un recorregut geogràfic per la ciutat d'Alacant per a veure com es cremen en directe els principals monuments de la ciutat. Els convidem a que estiguin a la nostra companyia des d'ara fins la crema que ha obtingut el primer premi de la categoria especial, Foguera, la ceràmica. Estarem en directe en 4 punts diferents de la ciutat perquè vostès des de les seues cases no es perguen detall. Per on comencem, Julio? Pues anem a començar per la foguera del primer premi, la foguera, la ceràmica. Ahí estan els nostres companys Jus Lacor i Josep Àngel Ponsoda. Endavant! El que anem a fer ara, Julio, perquè sembla que tenim alguns problemetes tècnics, és botar a una altra foguera. A quina anem? Tu manes, tu Jo manes. pense que anem al segon premi, no? Ah, el segon que és el que premi. toca. És Florida Portatge. endavant, ara sí. Hem fet ese recorregut, però també anem a conèixer la foguera que es cremarà, una de les més grans que tenim així en la història de la plaça de l'Ajuntament de És un Alacant. monument, Julio, espectacular. Només hem de veure el remat per saber que esta serà una crema de primera. Com és? 6.000 quilos pesa el remat. I 20 metres d'alçada, i més bombers que mai. El diàmetre, 17 metres. I pesa 6 tones, espectacular. Estaríem cremant a tu i a mi. Esperem que no, perquè tot està molt controlat. Més de 170 bombers estan treballant a destall per tal de que tot passe com toca, de que no n'hi hagi cap incidència. Julio, està a punt de començar la nit de la crema. Falten 10 minuts escassos. Res. Ara estan les belleses indultant als seus ninots, però estem tots també pendents d'aquesta gran palmera que donarà inici a esta nit màgica. A les 12 en punt de la nit, una gran palmera monumental es llançarà des del cim del Benacantil i marcarà l'inici de la nit de la crema. No se'n vagin, perquè comença ja, la veritat, esta gran nit del foc, esta nit de la crema de totes les fogueres. Se n'anem una miqueta a publicitat, però tornem de seguida. No se'n vagin perquè hem de veure cremar molts monuments. Fins ara! Continuem en directe a la ciutat d'Alacant, concretament a la plaça de l'Ajuntament. I quins nervis, Julio, perquè està a punt d'esclatar la palmera. Està a punt d'esclatar la palmera, ja han pujat les belleses, les dames han indultat uns plats, unes flors, i ja estan així en el balcó preparades per veure el gran espectacle de la crema d'esta foguera. Apaguen les llums i això significa que està a punt de començar la nit de la crema. Sí, i estem també a punt de deixar el nostre lloc perquè siga ocupat per també delegacions que han vingut d'altres llocs que estan també així, de Castelló, de València, de Borriana, compartint esta gran nit d'Alacant, esta nit màgica, esta nit que començarà amb el ritual de cremar la gran palmera, una palmera que enguany tindrà un 25% més de luminositat, i una palmera que cremarà 250 quilos de pólvora. Una palmera que serà llançada un any més per la pirotècnia Hermanos Fernández i que és tot un luxe perquè en un moment ompli tot el cel d'Alacant de llum, de color i sobretot de festa, perquè la pólvora és sinònim de festa. I últimes imatges ja d'esta gran foguera dels germans Fonseca, que ha sigut també un cant a les tradicions, a l'art, a la història d'Alacant. Una ciutat turística i que avui, tornem a dir, està de gom a gom Alacant. Clar, és que enguany ha coincidit les fogueres de Sant Joan, este final de fogueres, amb un cap de setmana i més festiu, perquè en algunes comunitats autònomes avui ha sigut festa, el Corpus Christi, i
han aprofitat per a vindre així a Alacant. Mira el rellotge de Quasi, la quasi Torre de l'Ajuntament. com la nit de Cap d'Any, tots pendents del rellotge, perquè tots els ciutadans d'Alacant, des de qualsevol lloc, estan pendents d'eixa gran palmera monumental, la més gran que es crema en tota Espanya i que marca l'inici d'esta nit de foc, de festa, d'alegria. Les campanes estan a punt de sonar i la veritat és que és una espècie de nit de Cap d'Any perquè es crema la foguera, es cremen totes les coses roïnes i comença un nou any, també per a les fogueres. Ahí està ja el primer avís d'eixa gran palmera que il·luminarà tota Alacant i tota la gent pendent. Com està la plaça, Julio? I això que enguany s'ha tancat més perquè serà espectacular la crema i la gent està ahí, els mòbils, les fotografies, moltíssimes. No saben on mirar, perquè diuen no volem perdre la palmera, però tampoc podem llevar-li l'ull de damunt a aquesta gran foguera dels germans Gómez Fonseca, que representa una palmera, també. També representa una palmera de forma molt estructural. Va ser espectacular, emocionant fa uns dies quan van plantar esta foguera. El remat va ser d'una sola peça, van alçar-la d'una sola peça i va estar per primera vegada la bellesa del foc i les seues dames en el moment de la planta. Va ser un moment emocionant espectacular i va fer falta 3 grues per tal de poder pujar este remat, que pesa 6.000 quilos. Segon avís. Ui, això està ja a punt d'esclatar. Vegem imatges també espectaculars del cim del Benacantil, un símbol de la ciutat d'Alacant. I el rellotge. Pendents del rellotge. I d'eixa monumental palmera, la més gran que es crema. Eixa palmera que tindrà un diàmetre de 700 metres. I es veurà quasi en els pobles del voltant. Tots els pobles del voltant. En Benidorm, en Vilajoiosa. És el signe de dir comença ja el ritual, comença ja la crema de totes les fogueres. I podeu començar a cremar-les. La primera és esta, la foguera oficial de la plaça de l'Ajuntament. Els bombers també pendents del rellotge, també mirant el monument i... Ja està ahí la palmera. Magnífica. Esclata la palmera que dona inici a la crema de fogueres de Sant Joan. Tota Alacant il·luminada per esta gran palmera. Com tu deies, el blanc és un blanc molt luminós, enguany més que mai. I ha estat en el cel més temps del que toca, perquè diuen que havien incrementat una espècie d'element químic que ha fet que aquest blanc de la pólvora típic de les palmeres de Sant Joan hagi estat durant un 25% més de temps en el cel. I... Maria Sala, les noves tecnologies han set la foguera infantil. Anem a sentir els focs d'artifici, com comença a cremar-se esta foguereta infantil.